a intentar fer alguna cosa de cara a l'erradicació. Gràcies per la seva atenció. Muy bien, buenas tardes. En mi caso... Bona tarda. En el meu cas, el tema de la meva conferència és la Philosticta citricarpa, que és l'agent causal de la taca negra dels cítrics, també s'anomena Gygnardia citricarpa, i que encara no està a Europa. En els casos anteriors hem estat parlant de patògens que ja estan establerts o que s'han detectat recentment. En aquest cas, canviem i passem a un patogen que contempla la normativa. El patogen és el causant de la taca negra, citrus black spot, segons les paraules en anglès, però, com deia, és una malaltia que no està present encara a Europa. És un patogen que es contempla en la directiva, això sí, la directiva que regula els patògens o les plagues de quarantena, que és la directiva 2029/CE. En aquesta directiva, la Philosticta citricarpa o Gygnardia citricarpa es contempla com un element que s'ha de prohibir a tots els estats membres si es presenta en alguns productes vegetals o en alguns vegetals en general, és a dir, que es contempla realment la possible introducció en el cas de fruites o de plantes, però no en el cas de llavors. Les llavors estan exemptes de reglamentació perquè no es tracta d'un patogen o d'un fong que es pugui transmetre per llavor. La Philosticta citricarpa és un fong escomicet que té dues formes de reproducció. És un fong que es pot reproduir de forma asexual o de forma sexual. Això ho entendran ara en la següent diapositiva millor, on es veu el cicle del patogen. Quan es reprodueix sexualment, aleshores rep el nom de Gygnardia citricarpa i té un seguit de pseudotesis que es desenvolupen en els fulls que cauen a terra i dins apareixen les ascòspores. Les ascòspores, com deia, són la principal via de disseminació de la malaltia a llarga distància i constitueixen l'inòcul primari del patogen. A més, el fong es pot reproduir de forma sexual en lesions en els fruits o en els brots i, en aquest cas, la fase sexual es produeix a conidis que s'han format en l'interior de picnidis. Es considera que aquesta forma de reproducció és molt menys important que l'anterior per a la disseminació del patogen. En aquesta diapositiva veuen el cicle de la malaltia, on hi ha diversos aspectes importants que val la pena assenyalar i que parlaré també després quan comenti la inspecció del patogen. Com poden veure, en les fulles que cauen a terra estaríem en el centre del cicle, estaríem en el moment de la reproducció sexual. En l'interior es produeixen ascòspores que es disseminen de forma aèria i que constitueixen l'inòcul primari del patogen per les infeccions i, a més, és l'inòcul principal per a la disseminació a llarga distància del fong. En els fruits infectats, el fong es desenvolupa d'una manera molt lenta. El període d'incubació en els fruits és summament lent i pot durar més de 2 mesos, la qual cosa suposa que podem tenir fruits infectats sense que mostrin cap mena de símptoma de la malaltia fins al cap de 2 mesos. Més tard, sobre aquests fruits, apareixeran lesions i sobre les lesions es desenvoluparan els picnidis i els conidis que suposen l'inòcul secundari. Aquests també es poden formar sobre les brotacions. Totes aquestes infeccions i les infeccions provocades pels conidis o per les ascòspores donen lloc als símptomes que podem observar en els fruits i en les fulles, tot i que els més importants, per descomptat, són els símptomes en els fruits.
En aquesta fotografia podem veure el símptoma principal de la malaltia, taques, unes taques molt evidents, taques deprimides, necròtiques, que són les que donen nom a la malaltia, la citrus black spot, és a dir, la taca negra, i que són un dany molt significatiu i molt sever perquè el que provoquen és la pèrdua comercial dels fruits. Afecten on fa més mal. És un mal, un dany comercial perquè impedeix directament la comercialització de la fruita afectada si han d'arribar al mercat del consum fresc. En aquestes taques podem observar de vegades quan la lesió ja és una lesió madura, quan el fong ha tingut tot el temps per desenvolupar la infecció, podem observar els picnidis que són visibles amb una lupa i de vegades ull nu. Quan estem acostumats a observar-ho, doncs es poden veure perfectament i en aquests picnidis és on es produeix la reproducció asexual amb les espores del fong, amb els conidis. Estem parlant d'un patogen que no està present a la Unió Europea. Aleshores, en aquesta presentació jo havia pensat que de fet, segurament seria molt més interessant, més enllà de parlar d'un patogen que no tenim present i descriure'l amb detall, i jo pensava que valia la pena parlar del repte de la inspecció fitosanitària. El ponent anterior parlava de la inspecció de cítrics, de la inspecció de plantes ornamentals, que potser no havia estat suficient per tal d'impedir l'arribada de la xilel·la fastidiosa. En el cas dels cítrics, la inspecció fitosanitària també és un repte per impedir l'entrada d'aquests patògens que en les nostres condicions, les condicions mediterrànies, de manera potencial podria ser realment un patogen molt important. En el cas d'Espanya, el laboratori, com Emilio Montesinos parlaven a la presentació, el laboratori s'encarrega també de la inspecció de les mostres de quarantena, de les mostres que són sospitoses de contenir elements fúngics. És l'Institut Agroforestal Mediterrani i la Universitat Politècnica de València, són ells que s'ocupen d'aquest control. I com a responsable de laboratori, el que jo volia fer era mostrar-vos els reptes que suposa, o la feina constant que suposa una inspecció fitosanitària per tal d'impedir l'entrada d'aquest patogen. Bé, el primer que hem de subratllar és l'equipament. El laboratori que gestiona equipaments de quarantena ha de tenir un equipament que permeti fer el maneig de les mostres en condicions de seguretat biològica. Per això, el nostre laboratori disposa d'una sala blanca de contenció biològica i tota la inspecció d'organismes de quarantena, inclosos els cítrics. Quan rebem mostres de cítrics per a la seva inspecció, doncs això es fa en aquesta sala, en aquestes condicions controlades de seguretat biològica. I fem inspecció de taronges, de llimes, de llimones, de mandarines, i en tots aquests fruits la primera feina, la primera tasca consisteix a dur a terme una inspecció visual que completa la inspecció realitzada de manera prèvia a la frontera, en els centres d'inspecció fitosanitària per als inspectors que també assumeixen la responsabilitat de detectar els organismes de quarantena, ja siguin fongs o d'altres organismes. El protocol que seguim quan la mostra ja la tenim al laboratori és el protocol oficial. De fet, tenim uns protocols oficials arreu d'Europa, inspeccionats per aquests organismes de quarantena. I aleshores aquest protocol considera, en primer lloc, una inspecció visual. Després es tracta d'intentar aïllar el fong i, en tercer lloc, es fa l'aplicació de metodologies moleculars de diagnòstic i identificació. En primer lloc, fem, com deia, una inspecció visual. Ara bé, aquesta inspecció visual és realment molt complexa tant per a nosaltres com per als inspectors que a la frontera observen les partides dels fruits importats. Per què això és difícil, aquesta inspecció visual? Doncs bé, perquè si bé hi ha un símptoma ben clar, que és el símptoma de la taca deprimida, que seria doncs el símptoma tipus A i que s'anomena hard spot en anglès, hi ha d'altres símptomes com els tipus B, C i D, el fals melanous, freckle stop i virulent spot,
que poden veure en les imatges i que també poden estar provocats pel fong, però que no són tan clars com el símptoma d'una taca deprimida amb uns punts a l'interior, que poden estar causats per d'altres patògens que no siguin de quarantena o bé per d'altres causes, com ara causes fisiològiques. Per tant, una primera dificultat de la inspecció seria trobar símptomes que siguin realment clars. Recordeu també que hem dit que els fruits infectats poden trigar 2 mesos a mostrar els símptomes específics de la malaltia, perquè hi ha un període d'incubació molt llarg. I això doncs afegeix una dificultat complementària per detectar la presència del fong en els cítrics. Aquí veiem una imatge dels fruits rebuts enguany al laboratori i en aquesta mostra no és fàcil trobar taques clares en picnidis. I hem de saber també que la normativa europea diu que els fruits cítrics només es poden importar de camps on o bé el fong no estigui present en el país d'origen o en els que s'hagin dut a terme tractaments per impedir la infecció per fong. Per tant, està clar que d'entrada aquestes partides no tindran fruits amb símptomes i estats d'infecció avançats. Si la inspecció visual, si no n'hi ha prou amb aquesta inspecció visual, aleshores podem fer un aïllament, però amb aquest fong ens trobem davant d'un problema molt greu també, que és el primer que està indicat en aquesta diapositiva. Es tracta d'un fong de creixement lent i podem trigar més de 20 dies a tenir una colònia d'1 centímetre de diàmetre. A més, els conidis, que d'entrada poden ser prou característics, les espores es poden confondre amb d'altres espècies de filosticta que poden estar presents a la fruita i tot i que hi ha mètodes de cultiu, diríem, que permeten distingir la filosticta citricarpa d'altres, doncs ara veurem que això no és tan senzill com pugui semblar. Aquí veiem una imatge del creixement del fong i de l'aïllament que fem a partir de la fruita infectada, aïllada. Aquesta és una imatge presa al cap de 20 dies. Es tracta de colònies petites, difícils d'obtenir, perquè normalment d'altres fongs saprocits de creixement molt més ràpid creixen per sobre o juntament amb aquestes colònies i per tant dificulten l'anàlisi i a més hem de pensar que això suposa que una partida que ha estat paralitzada a la frontera, si esperem a veure la colònia del fong i confirmar la identitat, doncs podem estar fent un diagnòstic en 20 dies, 25 o de vegades un mes, i això és quelcom que un sistema modern d'inspecció fitosanitària no es pot permetre. Aquesta seria la possible distinció d'acord amb la fenologia del cultiu del fong en mitjà de cultiu, de les colònies en mitjà de cultiu, però és complicat realment perquè hi ha d'altres espècies de caràcter saprofit que poden estar presents sobre la fruita, com per exemple la Filosticta capitalensis, i no sempre és fàcil distingir-les en funció del creixement en mitjans de cultiu que donguin uns aspectes morfològics diferents. Després les espores són relativament característiques, però també pot ser una feina d'hores de microscopi de fer medicions i de distingir la Filosticta citricarpa d'altres filostictes i a més les colònies de creixement lent, l'esporulació triga molt en el temps, és a dir, a més del creixement lent també tenim una esporulació retardada i difícil en el temps. Darrerament, a tota aquesta problemàtica s'ha hagut d'afegir un problema nou i és la descripció d'una espècie nova, la Filosticta citriaciana, que afecta el Citrus grandis, és a dir, el fruit que veuen a la pantalla, que potser no coneixeu i es poden preguntar, això ho importem? Doncs sí, ho importem. Nosaltres inspeccionem partides no només de llimes de llimones i de taronges i mandarines, sinó que també inspeccionem fruites com aquestes. I en aquestes, de tant en tant, doncs hem d'inspeccionar la presència possible de Filosticta citraciana, que és una nova espècie. El fet de presentar aquests inconvenients ho faig per
valoritzar la feina de la inspecció fitosanitària, la feina feta tant per als inspectors de frontera com per les persones que estem a càrrec dels laboratoris de referència a Espanya i en d'altres països europeus. Per sort, ara mateix, per molts dels patògens de quarantena disposem de mètodes específics, mètodes com en el cas de la Phyllostigma citricarpa amb elements de mesura quantitativa en temps real, que ens permet una detecció en poc temps, en 24 o 48 hores podem confirmar la presència o l'absència del patogen a les mostres sospitoses i, a més, amb una gran sensibilitat. De manera que, fins i tot quan no tenim uns símptomes molt clars, podem estar detectant aquestes mostres positives. Per descomptat, i això ja ho he dit en diverses ocasions en el decurs de la meva presentació, aquesta tasca d'inspecció no es pot fer sense tot un equip de persones ben formades darrere. En la imatge, en la fotografia, veiem l'equip del meu laboratori que fem la inspecció fitosanitària de mostres de quarantena per fongs en cítrics i en d'altres plantes, però darrere d'una inspecció fitosanitària, per descomptat, també hi ha els serveis de sanitat vegetal i els punts d'inspecció fitosanitària amb els inspectors que duen a terme una feina molt difícil i complicada perquè ells han de fer front als mateixos reptes que ens enfrontem als laboratoris o pitjor perquè reben moltes mostres en poc temps. Moltes gràcies per la seva atenció. Gràcies.